No fa gaire dies eren les festes de la Mercè a la ciutat de Barcelona. El cap de setmana hi va haver-hi la gran trobada castellera. Moltes colles castelleres a la ciutat de Barcelona, de molts indrets, doncs els de Sants, els de Gràcia, els de Sarrià, evidentment els castellers de Barcelona, però també comencen a haver-hi colles, diguem-ne, menys nombroses, més petites de volum, com per exemple els escardans de l'Eixample. Sí, els escardans de l'Eixample. Doncs bé, nosaltres radiofònicament seríem un programa de ràdio petitet dins la programació de Ràdio 4. Hi ha programes, evidentment, molt més voluminosos i nombrosos que aquest que ara us saluda cordialment. Som el magazín de la cultura audiovisual i tecnològica de Ràdio 4 des d'aquesta ràdio pública, un ple en aquest dimecres 27 de setembre, tocades ja ben bé les 2:05 del migdia, donar-vos la benvinguda més cordial a l'edició 2524. Buenos días, tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola amigos, presentamos este programa pero con sentimiento de la calle, en Authentic Latin Beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡arranca y vámonos! Sumari de continguts, cop d'ull a l'actualitat, després de la informació, tertúlia amb en Francisco Rubio de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona sobre Ràdio i Televisió Internacional, apps, webs i bolets amb el nostre company Xavi Garcia, periodisme contemporani amb el catedràtic Josep Lluís Micó, degà de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, radioafició amb en Joan Pere Miquel de l'Associació Radioaficionats de Catalunya i Xeri Bermejo, presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, l'univers de la supercomputació, amb una persona que està de molta actualitat, perquè ha presentat un llibre que té un notable èxit dins el que seria el món de sagística en català i castellà, que és el catedràtic Jordi Torres, i ve col·laborar al programa des del Barcelona Supercomputing Center, actualitat del món de la supercomputació i de la intel·ligència artificial, amb aquest gran especialista. I després també esperem tenir l'altra ràdio a l'escola amb en Pitu Martínez i contactar amb l'enginyer Andreu Beà, que és el fundador de l'associació Covid Barrios, des de Covid Warriors, actualitat tecnològica a Dojo. Tot això fet mano a mano amb la Irene Moreno, realització tècnica, control de so, i aquest qui us saluda en el seu nom i en el meu propi Sintoniqui a la direcció i presentació. Ens agrada en cada programa fer un cop d'ull al món de la radioafició. Ho farem per partida doble, com jo deia en el sumari. D'entrada ja saludo la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, a la Xeri Bermejo, la gratitud també de la col·laboració de Mike Delta Víctor en una nova temporada de l'altra ràdio. Dic que el que explicarà la Xeri Bermejo ampliat per escrit, podeu llegir-ho i trobar tota la documentació en el Facebook de l'altra ràdio. Val la pena la lectura perquè el que avui ens explicarà va més enllà pròpiament del món de la radioafició, perquè una de les vessants que agraden també molt a les radioaficionades i radioaficionats és commemorar efemèrides, i quan es commemoren efemèrides d'esdeveniments importants, doncs es posen en antena indicatius especials. Per exemple, nosaltres, gràcies a tot el món de la radioafició catalana, em ve la memòria, quan vam fer els 40 anys del programa, varen posar un indicatiu molt llaminer, que era l'Alfa Mike 40 Lima Alfa Romeo, no? I les entitats catalanes de radioafició que estan al programa nostre i que havien estat durant anys col·laborant a l'altra ràdio, van operar aquest indicatiu especial, i tota la gestió dels contactes des de Mike Delta Víctor també va ser un èxit, atorgant les QSLs electròniques. Per tant, coses significatives, commemoració d'indicatius especials. Xari, avui ens portes cap a aquest univers. Quin és el primer indicatiu que ens parles i per què es posa en antena? Doncs mira, hola, bona tarda. Mira, celebrant els 7 anys de radiodifusió a Alemanya, l'indicatiu especial Delta Bravo 100 Romeo Delta Florida estarà actiu durant tot l'any 2023. La transmissió pública a Alemanya va començar el 29 d'octubre de 1923. Molts pocs oïdors disposaven de receptors adequats i van poder seguir el concert inaugural d'una hora de durada. A més, va ser retransmès per una emissora de l'administració postal de la Boxhaus del centre de Berlín. Els tècnics postals van desenvolupar el primer transmissor d'ona mitjana en 30 dies. Equipat amb una vàlvula RS15, lliurava 250 watts amb potència d'amplitud modulada a una antena Reusen de 30 metres de llarg, muntada entre dues torres de fusta i espaiades per 80 metres i 35 metres sobre el terra. Més endavant, en aquest any, un transmissor de 2 tubs de Telefunken, encara de 250 watts, va reemplaçar el disseny
obert iniciant, encara sobre torres de fusta, i aviat es van utilitzar nous transmissors, antenes i emplaçaments a l'interior de Berlín. Doncs mira, ara la Txeri Bermejo ens acaba de fer una passejada pel centenari de la ràdio alemanya, que ja s'està celebrant aquest any que nosaltres ens trobem, pel que seria Catalunya. Hem d'esperar l'any 1924, que amb una instal·lació potser no tan grandiloquent, en l'Hotel Colón de la ciutat de Barcelona, allà és on va començar a transmetre el 14 de novembre de 1924, no? Plaça Catalunya, Passeig de Gràcia, i a JU Ràdio Barcelona. Interessant, i us dic, aneu al Facebook de l'altra ràdio, teniu tot això per escrit, avui gairebé és història del món de la ràdio, perquè també el següent indicatiu especial té a veure amb una emissora. Doncs sí, és la Lima X-Ray 90, Romeo Tango Lima, que és un indicatiu també especial que celebra el 90 aniversari des que Ràdio Luxemburg va realitzar la seva primera transmissió regular. Estarà actiu des de l'1 de juliol al 31 de desembre de 2023. Bé, això el 15 de març de 1933, Ràdio Luxemburg va iniciar les seves primeres emissions regulars en ones llargues des del centre emissor d'ona llarga de Junglinster. El transmissor d'ona llarga de Junglinster era en el moment de la seva inauguració un dels transmissors més potents del món. Es va descobrir que el seu senyal pot, en determinades condicions, mostrar modulació creuada amb altres estacions de ràdio per refracció de la ionosfera. I aquest fenomen va rebre el nom d'efecte Luxemburg, pel fet que es va detectar per primera vegada en el senyal d'aquest transmissor de Luxemburg. Des de la seva inauguració del transmissor d'ona llarga de Weitweiler, el transmissor d'ona llarga de Junglinster és el centre emissor de reserva. RTL, una de les clàssiques a l'ona llarga, ara que fa uns instants parlàvem amb Francisco Rubio, no? Que es van tancant les emissores d'ona llarga en el continent europeu, doncs el Txeri Bermejo ens portava cap a l'any 1933, quan RTL, Ràdio Luxemburg, començava les emissions, ho estan commemorant amb un indicatiu especial que acabarà el 31 de desembre d'aquest any i va començar el passat dia 1 de juliol. I encara tenim, per curiositat, un parell de flaixos, no? En aquests seran més curts, i aneu al Facebook de l'altra ràdio, insisteixo, tot per escrit a través de la excel·lent feina de documentació de la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, la Txeri Bermejo, Facebook de l'altra ràdio, i ens dones constància d'un parell més que t'han creat l'atenció d'indicatius especials. Per acabar avui. Doncs mira, tenim la Lima Alfa 100 Kilo, que és l'indicatiu especial de l'Acadèmia Radioclub per a celebrar el centenari de la seva fundació, amb seu a Trondheim. És el club de radioaficionats més antic de Noruega i el seu indicatiu especial estarà durant tot el 2023 a l'aire. Una de les ciutats característiques Trondheim, Noruega, i els últims, que són uns quants, no? Que tenen a veure amb un esport també amb molta tradició, una localitat catalana que es diu Sant Boi. Doncs sí, aquesta és durant la Copa Mundial de Rugby del 2023, que organitzarà a França, del 8 de setembre al 28 d'octubre, estaran actius diversos indicatius especials per a celebrar aquest esdeveniment. Són el Tango Mike 23 Romeo Bravo Yankee, Tango Mike 23 Romeo Union Golf Bravo i Tango Mike 63 Romeo Whiskey Charlie. Hi ha equips de rugbi a Mollet del Vallès? Suposo que sí, no és un esport molt practicat a Catalunya amb la tradició, diguem-ne, que té Sant Boi de Llobregat amb la Sant Boiana, però suposo que algun equip a Mollet del Vallès, que dona nom la localitat al Radioclub Mike Delta Víctor, Mollet del Vallès, amb llenguatge, diguem-ne, de radioafició. Et sona si teniu gent que practiqui rugbi per la vostra ciutat? Doncs no em sona, la veritat és que no em sona. Segur que algú s'hi dedica, però bé, pot ser que, diguem-ne, estigui en categories més petites, no? Però hi ha una tradició també de rugbi en algunes localitats catalanes, però no és dels esports, evidentment, més practicats. Més informació del món de la radioafició des de Mike Delta Víctor amb la seva presidenta, la Txeri Bermejo. Que vagi molt bé, Txeri.